Una moció per aturar el pla CAUFEC Porta Barcelona. Perdó. Bé, avui en aquest ple de novembre, des del grup municipal de la CUP Poble Actiu, som sensibles a les lluites contra les agressions al territori, al nostre entorn més proper. Precisament en aquest cas, el pla CAUFEC Porta Barcelona afecta una zona del Parc Natural de Collserola, que fins a l'any 1933 va ser la muntanya d'aquesta ciutat, la muntanya de l'Hospitalet. Recomanem encoratjadament la visita i lectura del blog L'Hospitalet de Llobregat, imatges retrospectives d'una ciutat, del qual hem extret una breu explicació d'aquest fet històric tan desconegut a l'actualitat. Diu: Finestrelles, la muntanya perduda, el 1933. Al segle XX, el territori de l'Hospitalet de Llobregat va patir diverses retallades. La més gran va ser la de 1920, quan ens van expropiar més de 909 hectàrees de la nostra marina. Però el 1933, Barcelona, amb l'excusa d'ampliar la Diagonal, es va annexar 53 hectàrees més a canvi del servei d'extinció d'incendis, el servei de recollida de gossos, el subministrament de vacuna generiana, les anàlisis d'aigües potables i de llet, el tractament antiràbic per a persones veïnes de l'Hospitalet infectades, la reducció dels cànons de neteja i la conservació del clavegueram de Collblanc i de la Torrassa, l'emplaçament d'una col·lectora a la Riera Blanca, la reparació del ferm de la travessera de les Corts entre Riera Blanca i la carretera de Madrid a França per la Jonquera, la supressió del gual existent a la carretera de la Bordeta i la Riera Blanca. Val a dir que cadascun dels serveis tenia establertes limitacions, condicionants o taxes, de manera que no es va tractar de contrapartides altruistes. No s'ha investigat mai el grau de compliment de tots els serveis remunerats que havia de prestar l'Ajuntament de Barcelona als veïns de l'Hospitalet, però consta que hi va haver retards i incompliments. Per exemple, les obres de la travessera de les Corts i del gual entre la carretera Bordeta i Riera Blanca, almenys fins al 1945, no havien estat executades. També hi va haver alguna descoordinació en l'efectivitat dels cànons de les clavegueres. És interessant posar una mica en situació de quina zona del nostre entorn estem parlant. L'any 1991, com a contrapartida al soterrament de les línies elèctriques a la zona de Finestrelles, Can Oliveres, s'impulsà el pla CAUFEC Porta Barcelona per tal de compensar el cost de les obres amb requalificacions dels terrenys. El caràcter desproporcionat del pla, que augmentava en un 780% els metres quadrats a construir en la zona respecte a l'àrea considerada al Pla General Metropolità del 76, motivà l'oposició veïnal. El projecte fou promogut inicialment per la companyia elèctrica FEXA i per la societat francesa Cauval, i d'aquí el nom inicial de CAUFEC. Ja aprovat el projecte, foren adquirits per la immobiliària Sacresa, alhora que s'incorpora la constructora ACS, prenent després el nom actual de Porta Barcelona. D'especial impacte visual són les dues torres de 105 metres d'alçada. Així mateix també cal remarcar l'impacte econòmic del centre comercial projectat a l'àrea de Can Oliveres. Globalment, el projecte equival al 10% de l'edificació actual de tot Esplugues, aportant-hi 709 habitatges nous. El projecte suposa un impacte notable en un espai de transició al límit del Parc de Collserola, amb la consegüent pèrdua de diversitat i de zones d'alimentació per la fauna. Ara, 10 anys després de l'aturada del projecte, en part per l'oposició veïnal i en part per la fallida d'alguns dels promotors, hi ha la intenció de reprendre les obres per les parts teòricament més rendibles, centre comercial al costat de Can Oliveres i habitatges d'alt standing a la part més alta. Els beneficis d'aquestes operacions hauran de finançar progressivament la totalitat del projecte. Ens sona, això aquí a la ciutat també ens sona. Aquest desenvolupament urbanístic, conegut com Pla CAUFEC Porta Barcelona, previst per una zona verda de la que gaudeixen també les veïnes de l'Hospitalet i de l'àrea metropolitana, té molt a veure amb un altre pla director urbanístic com és el PDU Gran Via Llobregat. Tots dos suposaran greus agressions al patrimoni natural i significaran importants conseqüències per a la realitat vital de les persones que viuen tant a Esplugues com a l'Hospitalet. L'experiència viscuda amb la crisi immobiliària ens ha ensenyat el perill d'aquestes operacions que, sense respondre a una planificació sòlida,
són més el fruit d'uns interessos a curt termini que de l'ordenació del territori d'acord amb criteris de sostenibilitat i equilibri urbanístic. Per això sol·licitem l'aturada cautelar del pla que ofec porta Barcelona a les administracions competents, tal com ha fet el grup municipal de la CUP d'Esplugues també. Exigim l'actualització dels estudis d'impacte ambiental, viari i social, incloent-hi un estudi sobre l'impacte del centre comercial en el comerç local d'Esplugues i també de l'Hospitalet. Treballar per crear una comissió d'estudi i avaluació amb caràcter vinculant entre les parts interessades per tal d'adaptar el projecte urbanístic d'acord amb la realitat actual del municipi d'Esplugues i de l'àrea metropolitana de Barcelona en general. En aquesta comissió han de poder participar en igualtat de condicions a banda dels representants de les empreses promotores, Sacresa i ACS, els grups municipals dels ajuntaments de municipis limítrofs amb els terrenys afectats pel pla que ofec, associacions de veïns i veïnes, associacions de comerciants i, com no, la plataforma No al Pla que ofec Porta Barcelona. Fomentar, per altra banda, la informació ciutadana i la participació veïnal en aquest projecte. Fins ara, encara avui l'esperen. I, per últim, donar trasllat d'aquests acords al Departament de Territori i Sostenibilitat, a l'àrea metropolitana de Barcelona, associacions de veïns, tant d'Esplugues com de l'Hospitalet, a les associacions de comerciants d'un i altre municipi, als promotors Sacresa i ACS i a la plataforma No al Pla que ofec Porta Barcelona. Gràcies.